Estem amb Pere Soler, l'alcalde de Sant Guim de Freixenet. Primer de tot, felicitar-vos per aquesta primera edició i que ens expliquis una mica com ha estat aquest procés i la col·laboració en Tallers per la Festa. Bé, el procés va sortir en el moment que vam dir que arribava als 150 anys del poble. Llavors, d'alguna manera, vam buscar informació sobre qui ens podia ajudar en aquest tema. Va sortir l'empresa que ens va ajudar, o sigui, Valtres, que ens vau ajudar a tirar endavant i desenvolupar tot això. És superimportant també la gent que ha col·laborat, o sigui, s'ha pogut aconseguir que totes les associacions del poble i molta més gent directa i indirectament ha treballat perquè això avui fos una realitat. Creiem que en un poble com Sant Guim, amb 1.200 habitants que tenim, poder fer una festa d'aquestes característiques només donant informació a la comarca de la Segarra, la comarca que estem, és molt important i s'ha demostrat d'alguna manera el caliu de poble i s'ha tornat d'alguna manera a aquells orígens, no? Hem vist, ens ha explicat el Carles, que gent participant en el Cercavila, com a actors, en els tallers, n'hi ha hagut prop d'un centenar. Públic hem vist que també molta gent. Quina creus que serà la repercussió d'aquesta festa? Teniu voluntat de seguir impulsant-la endavant? Bé, és el que comentàvem. Això de moment és un fet puntual a la celebració d'aquests 150 anys, però no es descarta poder que surti alguna cosa a partir d'això, no? Sigui relacionat amb tot el tema del tren, no? Ja que a Sant Guim es fa un altre espectacle bastant important, que és el tema de la fira de l'ou que tenim. Allà es dona a conèixer molts productes dels quins tenim al municipi i per lligar-ho d'una altra manera i sortir una altra festa podria ser aquesta, no? Perquè d'alguna manera és el naixement del poble. Moltes gràcies, Pere, i felicitats. A vosaltres. Merci.